Bé, som ara a Gràfiques Orient, una impremta de l'Hospitalet del Llobregat que es dedica bàsicament a fer packaging, folletos, llibres. I aleshores, doncs, des de Gràfiques Orient hem pensat de poder fer el projecte Escola Impremta. Es tracta bàsicament d'aprofitar tot aquell sobrant que té una impremta, que és moltíssim, generalment és paper, cartolina, sobrant de material, doncs, portar-ho a les escoles que en aquests moments, doncs, estan en una situació molt crítica a nivell d'economia, no? Aleshores, el que intentem és animar a les impremtes, doncs, que facin també aquest mateix gest, que és la de donar tot aquest sobrant. Aquí veiem el que generalment passa en una impremta, i és que es porta tot el residu de paper i de sobrant de paper en unes gàbies, com ara aquestes, perquè després es porti a reciclar. Però el que nosaltres fem és una altra cosa. Nosaltres el que fem és guardar tot aquest material que es pot reutilitzar i que pot servir per a altres escoles. El guardem aquí i el portem a les escoles perquè el puguin utilitzar. Per exemple, aquesta carpeteta que nosaltres trucalem i això és el que donem al client i això és el que aniria a la gàbia que heu vist, nosaltres ho guardem per donar a les escoles i ho puguin utilitzar. Aquest és el bidó que fem servir nosaltres a la màquina, però en comptes de portar-lo a la deixalleria, el que fem és donar-los a les escoles, que moltes l'utilitzen després per molts usos. Un d'ells, per exemple, pot ser en un jardí d'una escola per fer compostatge. També els nostres pots de tinta els fan servir per llapissers o per posar aquarel·les a dins, que els hi va molt bé. Un altre dels aspectes que nosaltres intentem cobrir és intentar que les empreses ens deixin un espai dintre de la impressió per poder posar una fitxa d'una escola, i això ens suposaria, per exemple, poder cobrir tota la necessitat d'un any d'una escola amb fitxes de matemàtiques. Ara mateix estem servint a més d'unes 20 escoles a l'àmbit de Barcelona, i creiem que si una impremta tan petita com la nostra pot donar aquest sobrant fins a 20 escoles, doncs creiem, doncs, que el potencial que té aquest projecte és molt gran. Ens espavilem nosaltres a anar a buscar el material a l'empremta i sobretot també fins del que seria l'AMPA, la Junta de l'AMPA, que treballen conjuntament amb tot. Nosaltres estem aquí, és una zona desafavorida. Aquest projecte en específic, clar, ens ajuda moltíssim perquè aquí les famílies tenen molts pocs ingressos econòmics i ens costa, Déu i ajuda, aconseguir que paguin el poc que han de pagar. Llavors, un projecte com aquest, per una banda, ens facilita, doncs, que aquestes quotes encara puguin ser més baixes, per tant, és un recurs que esdevé, de fet, doncs, més equitatiu i més just per a tothom. I després és la filosofia ja del centre, no? que és tot allò que es pugui reutilitzar, que es pugui reciclar, que es pugui reduir, forma part de la nostra visió de com ha de ser una societat. Una postal de Nadal que després entre nosaltres ens les enviarem. Per nosaltres és una boníssima oportunitat per treballar amb bon paper, perquè és un material que no compraríem perquè no hi ha diners. No respon igual una cartolineta, que sempre treballem amb la mateixa, amb diferents materials, que si t'ho agafes i tens aquesta varietat, a més de paper de qualitat, i vas treballant amb diferents materials a sobre d'aquest paper. Ells tenen molta facilitat també en... Sí, són molt, molt plàstics, són molt flexibles, no? Llavors, amb el material fan el que volen. I com més diversitat de material tens, clar, millor. Un guerrer amb un llapis. Nosaltres el que pretenem és difondre al màxim aquest projecte, aquesta iniciativa, i per exemple vam estar en el Festival Blanc de Vilanova dintre de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus explicant el nostre projecte.